Palma acollirà aquest cap de setmana la segona fase de la Lliga Espanyola de Clubs de Gimnàstica Artística. Les 190 gimnastes dels 24 clubs participants ja han pres contacte amb els aparells del poliesportiu Germans Escales, on els equips balears arriben amb objectius diferents. El Palma lluitarà per mantenir-se a tercera divisió, mentre que el grec cercarà l'ascens a la segona categoria. El Xelska, líder absolut de primera divisió, no jugarà res en aquesta fase de la Lliga, en la qual debutarà la seva darrera incorporació. És la britànica Danusia Francis, tot un referent dins la gimnàstica mundial. Va sorgir l'opció de venir aquí i formar part del Xelska. Estava molt emocionada i estic orgullosa i amb moltes ganes de competir demà. Em vaig prendre un descans de la gimnàstica i vaig tornar al setembre, així que ara m'estic reincorporant. Participar en competicions com aquesta m'ajuda a escalfar i estar preparada per, amb sort, anar als Jocs Olímpics.